I hem de veure, finalment, quin dels dos blocs pot afrontar amb garanties aquesta legislatura i, sobretot, amb garanties de donar una estabilitat molt necessària per l'economia espanyola i també per la de Balears. El hecho de que no se pueda formar o que no haya un claro ganador para nosotros no es bueno. Para el tejido empresarial, siendo la cuarta economía de Europa, necesitamos tener una cierta fuerza. Ara tal que seny, no? Tal que seny, perquè per afrontar reptes de futur l'estat espanyol se necessita un govern quant abans. Nosaltres esperem que les forces polítiques tinguin altura de mires i poder consolidar, poder formar un govern, com he dit, d'esquerres, un govern progressista, i seguir fent polítiques que millorin la vida de les persones.